Aquest cap de setmana, Barcelona és l'escenari del festival gai i lèsbic més important d'Europa, convertit en tot un referent. El circuit ofereix oci nocturn i diurn. Reuneix 70.000 assistents de més de 50 nacionalitats que poden gaudir d'una vintena de festes, però el programa també inclou exposicions, xerrades, cinema i una ruta cultural per la ciutat. A més, les activitats esportives són molt diverses i inclouen tornejos a la platja i entrenaments en grup. Si diumenge aneu al fòrum, serà com si haguéssiu viatjat a milers de quilòmetres. La comunitat equatoriana a la ciutat celebra la seva festa nacional. Ven a celebrar la Fiesta Nacional del Ecuador. És una trobada amb activitats per a tota la família, concerts de música equatoriana, gastronomia típica del país, artesania i concursos de ball. Torna als escenaris un dels grans èxits de la temporada teatral. El Versus Teatre reposa Cloaca, una comèdia surrealista que des del 2002 s'interpreta arreu del món. És una metàfora delirant i àcida que retrata les relacions entre quatre amics temptats per la traïció. Quan en Peter és informat que les pintures que col·lecciona tenen un gran valor, els seus amics s'ofereixen a ajudar-lo. I encara seguim a la platea d'un teatre, en aquest cas del Teatre Neu, on un musical infantil parodia els llibres de Harry Potter. Un musical innominable es basa en les aventures de l'aprenent de mag, però tot i conèixer-les a la perfecció, la trama inclou algunes sorpreses. Si no sou seguidors d'en Potter, les rialles també estan assegurades. Les propostes culturals no tenen fi a Barcelona. Trieu les vostres preferides i gaudiu del cap de setmana.